15 de setembre, quan es va recordar justament la constitució d'aquest ajuntament. Benvinguts en aquesta nova sessió. Començant la sort de dia, és el primer punt que és estudi per la seva dissabte de la sessió anterior. Cal que comentari per la seva dissabte? No. No. I passant a l'aprovació, vots en contra, abstencions, vots a favor. El segon punt de sobre de dia és l'estudi i modificació de l'ordenança fiscal de l'escoleta de 0 a 3 anys per a la inclusió d'una quota de l'anar assegurable. Això m'ha fet demanat per la cooperativa Espanyis, que se n'han donat compte que és necessari cada vegada més fer berenars assegurables i que els berenars s'incorguin tots els aliments per aquesta dieta assegurable, com pot ser fruita, com pot ser pa, com pot ser oli oligodèrgica, com poden ser cereals, i que no ni ens pot berenar tant de bolleria o d'altres productes que no són de grans ciutats, com per exemple. La proposta és de posar una quota d'ordenança de 10 euros mensuals per qui ho trobi dient, no és una quota obligatòria, sinó una voluntària, i amb aquesta iniciativa se pretén fomentar la alimentació saludable, reduir la problemàtica que provoquen també algunes al·lèrgies com les celiaquies o la intolerància a la lactosa, a més d'incloure també la formació d'hàbits alimentaris dins el procés educatiu dels infants. Així doncs, ja ho dic, la proposa per fer un berenar de base de pa, de pa sense gluten, d'oli d'oliva, entomàtiques i fruita de verdura d'estens, cuixot dolç, formatge, fruita, etc. Tot basat en una nutricionista que els dirigeix les dietes a l'escoleta, així com fan en 100 menys, doncs incorporaria aquesta opció de berenar que fins ara no estava inclosa, i que ara se donarà opcionalment a les famílies. Qual que comentari al respecte? Que jo ho he dit. Sí. No, doncs, no pot ser que l'altre de part, però si per al final no s'ha de dir on, però els pares ho volen fer diferent, i si no ho volen molt diferent. No sé què comentar, doncs que se venen de manera sana és molt important. D'altres maneres, i no en relació amb aquesta taxa, ja passant qualque altra vegada, el que sí que trobem és que, no dic que estigui mal feta, però la memòria justificativa, la memòria econòmica, per jo és molt que desitjar, perquè si incrementen 10 euros, però el que jo tenc és una petició de l'escoleta i un preus que posa euros mensuals i total com el mateix, però no han de periodicitat de quants se vols dir, ni quina... Sí, posa 10 euros o més. No, no, no. Una taxa de memòria econòmica, que digui el que costa, no? I aquí hi ha un pressupost que jo trob, que jo els senzill, no? Que diu, va, 60 euros, bueno, això quantes vegades és en un mes? Que diu, per 10.000, que això em surt, bueno, sí, que 60 euros em surt el meu... 60 euros per tot el curs es fa. Posa, no? Doncs... no ho entenc, aquesta memòria, no dic que estigui mal feta. Que per aprovar una taxa, a part de la decisió del centre, que ja fa molt, si que s'hauria d'altra manera, doncs justificar-nos que s'ha de tancar de l'empreu. Però jo aquí no ho veig. Que tu eres molt bo, que tu no t'ho justifiques, no t'ho veus molt de veure, que necessites 15, que no m'hagi de fer. Això és el que trobo jo. A part d'aquest taxa s'entén que s'ha de provar, perquè és un servei que s'ha de donar. Home, el que volen fer, si molt sembla bé, que no es convé a preparar-lo ara per l'inici de curs, perquè si no, després, ja no som atents, no es troba a l'any de setembre, per demanar que s'ampliï aquest apartat econòmic i que us ho enviïn. De totes maneres, s'aprovarà molt en compte d'aquesta taxa. No, pas que dius que és... El que passa és que sí que per problemes taxes, així com ha passat a d'altres, que la memòria econòmica es fet de, ja no per nosaltres, sinó que si el pugui dir, escolta, que no m'acaben 10 euros, si el pugui dir aquesta memòria, no ho queda pa. És que si el futur s'hauria de desplegar també el que es costa... Cada dia, quanta vegada li van endegar, en un mes, o en un any, o com que tenim previst, que quan de dir tot l'àlega esperem, i quin preu, una mica més, no dic que no estigui ben fet, no ho
és el segon aire comentant, ja no per aquesta, sinó per les altres que es troben. Sí, sí, tant de més. Molt d'acord, això, representant. I ja estic molt bé per passar a la votació d'aquest punt, també hem tingut la suportació de Mateu Sunyer. Passam la votació, vots en contra, abstencions, vots a favor. El tercer punt de l'ordre del dia és l'estudi i modificació de l'ordenança fiscal de vehicles de tracció mecànica per la modificació de vehicles elèctrics. Bé, com ja vam anar anunciant, ja se va debatre també en el seu moment en aquest plenari, s'han incorporat diferents punts de recàrrega elèctrica en el municipi i per fomentar pues, aquesta sostenibilitat i també que la gent pues, vagi utilitzant els vehicles d'aquest tipus de vehicles de motor elèctric, també vehicles híbrids, la proposta d'aquest ajuntament seria pues, afavorir aquesta gent pues, que té que dona peu a canvi aquesta sostenibilitat mediambiental. I la proposta seria fer una bonificació del 50% en el vehicle de motor elèctric i una bonificació del 25% en els vehicles híbrids, ja que la reducció elèctrica no és la mateixa que en els vehicles que són el 100% elèctrics. Qual comentari al respecte? No? Direm per passar a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Bé, no sé com vol fer una votació. Sí. Bé, comentar en aquest sentit que la gent que tingui el vehicle d'híbrids hauran de venir a l'Ajuntament a sol·licitar-ho perquè no surten els pedals. Exactament. No estan declarats, només tenim el registre de vehicles elèctrics, és a dir, que si tenen híbrids i volen aplicar aquest descompte hauran de venir a una instància. I després també vam ficar a fer dir que es va sol·licitar una subvenció d'un punt de recàrrega nou de vehicle elèctric i s'instal·laran a la plaça del Codi de Montbal. És a dir, perquè tindrem una part més poble i una altra molt alta, simplement. Molt bé, i de passar al proper punt, que és l'elecció dels dies festius locals per l'any 2018. La comunitat autònoma ja ens ha passat la relació de l'escalendari laboral per l'any 2018 i la data d'ara de les dues festes locals de Correres. Bé, la comunitat autònoma ha triat dia 1 de gener, que és cap d'any, dia 6 de gener, que és el dia del Senyor, dia 1 de març, dia de les Illes Balears, dia 29 de març, dijous sant, dia 30 de març, divendres sant, dia 2 d'abril, dilluns de Pasqua, dia 1 de maig, festa de treball, dia 15 d'agost, Assumpció de Maria, dia 12 d'octubre, festa nacional, dia 1 de novembre, dia de Tots Sants, dia 6 de desembre, dia de la Constitució, dia 8 de desembre, Immaculada Concepció, dia 25 de desembre, dia de Nadal. Per tant, la proposta seria, com a festa local, dia 17 d'agost, o dia 16 d'agost, perdó, que ets en prop, que ets la festa del nostre protector, i dia 26 de desembre, que és la segona festa de Nadal. Qual comentari? Passam a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? No sabia si no voldríeu dir si ens qüestionàveu. Continuem de debò, ho podria preocupar. El 5 de curs, adhesió a l'estratègia local per a la igualtat del Consell de Mallorca. Bé, petició del Consell de Mallorca, de l'Institut de la Dona, s'està intentant fomentar la igualtat de gènere en el conjunt de municipis de Mallorca, a través d'una xarxa estable que articuli les estructures i els mecanismes necessaris perquè els ajuntaments puguin desenvolupar i posar en marxa mesures d'igualtat en el seu àmbit municipal, millorar la qualitat de vida de les dones i afavorir un canvi de clima que condueixi cap a una societat lliure de masclismes. Els objectius que podria assolir l'Ajuntament serien assolir un compromís institucional a través d'aquest acord de ple, augmentar la sensibilització,
articulant la resposta integral contra la violència masclista en avançar la seva educació i promoure l'apoderament de les dones augmentant la seva capacitat d'agència. He de dir que la comissió d'Igualtat de Correres, que està formada per tots els partits polítics i també de gent estant en aquest ajuntament representant la ciutadania, ja estan fent feina en aquest sentit i haurem de seguir doncs, incentivant que se facin aquestes actuacions i d'una forma més transversal en els altres ajuntaments de Mallorca. Dic que aprofitar per afegir que durant aquestes festes de Sant Roc ens adherim a la campanya No hi punt per evitar les agressions sexistes a propòsit del cop. I perquè ho veureu en el programa de festes, s'ha donat una mica d'explicació. Ja sabeu que una reunió se s'ha animat l'altre dia per informar les de quin és el protocol de seguir i formarà part també d'aquesta estratègia local per a la igualtat. Qual que comenteu? Creu on és la proposta quan parla de violència masclista. Jo la substituiria per violències de gènere o violències de sexe. Que digui masclista. També hi ha casa de violències. El que passa és que el protocol té, no sé si el volen canviar perquè ha d'anar per ser conseguir el lloc. Que no sé si ara volen canviar perquè és un protocol genèric. Jo crec que l'altre m'ha tingut un poc. No volen canviar, però vull fer constar que hauria de dir violència masclista, hauria de dir violència de gènere. Poden comentar si hi ha dit un lloc. La darrera vegada no es va tenir en compte en els ajuntaments, però
la infància com a total i esperem que aquesta vegada sigui així. I el projecte que presentarem i que ens trobem a favor del PSOE, ens ho va comentar en el darrer plenari, és que vam presentar ja la darrera convocatòria del fòrum turístic de dotació... No, perdona, ara que jo no puc dir sense un discurs. Perdona, no és aquest, estic abans, disculpa. No. És que se presenta en aquesta subvenció, el turisme sostenible després de la vida de l'olla, és la de dotació de xarxa d'aigua regenerada per l'aigua, és fàcil. És a dir, és el projecte municipal de sanejament que detalla doncs, a bon, quin carrer estan separats les aigües residuals de les aigües pluvials i quin no, per començar a fer feina. Aquest projecte va quedar exclòs a la darrera convocatòria, com ens hem presentat, és un projecte que puja 477.348 en 0,4 euros i va inclòs. Aprofit per afegir que, si com va demanar Miquel Àngel en el darrer plenari, ha demanat una subvenció lliure de fons europeu per incloure-hi el projecte del fòrum turístic que havia d'anar també a la importància que va quedar esclòs de fer una ruta senderista que comuniqui, senderista, cicloturista, que comuniqui recursos hídrics del municipi, pous, cimes i ajuts que pugui haver-hi de caràcter patrimonial de recursos hídrics. Ja està presentada la subvenció, com va ser això, i mos ho sent. Quant a comentari de tot això? Doncs bé, aprofiten els recursos que es facin projectes de tot, no podem estar aquí. Sí, per allà està posat. Si tu pots seguir per una altra guia, doncs no, per tant, doncs. Pot haver-hi per allà, no podem ser els projectes. I de passar la votació, vaig en contra, abstencions, vaig a favor. El setè punt és donar compte de l'informe de morositat i de llei de mitjà de pagament del segon trimestre del 2017. Com fèiem en el càrrec de l'any, donar compte de la forma de pagament de l'Ajuntament que d'aquest darrer trimestre, del segon trimestre per tot el 2017, que queda així. L'Ajuntament de Porreres té una ràtio d'operacions pagades de 8,36 dies, una ràtio d'operacions pendent de pagament 7,86 dies i un període de mig de pagament trimestral de 8,22 dies allà on el període mig de pagament trimestral de 30 dies. Per tant, complim amb les ràtios demanades. La Fundació Auditori Municipal, ràtio de pressió pagades 32 en 14 dies, ràtio de pressió pendent de pagament 46 en 89 dies i període mig de pagament trimestral 39 en 20 dies. Aquí, mos passant després. I en el servei municipal de Porreres, en empresa pública, ràtio d'operacions pagades 25,33, ràtio d'operació pendent de pagament 21,58 i el període mig de pagament trimestral 34,37. Per tant, en empresa pública com a la Fundació Auditori, ens queda deixar aquestes 4 punts i 9 punts per poder complir l'espantat. Qualque comentari? No? Doncs passant al proper punt, que és una moció que presenta més en defensa de la sobirania fiscal per a les Illes Balears. Juan. Gràcies. Bueno, per explicar aquesta moció, perquè la presentem. Es tracta d'una moció que vol reivindicar una Mallorca justa i digna, que pugui gestionar tots els seus recursos i per fer front a una ràtio de futur sense necessitat de que hagin de tenir per damunt soldades. És una iniciativa que punta per aconseguir una illa que sigui el millor lloc del món per viure, una illa que sigui un referent en drets i equitat social i una moció que vol integrar moltes sensibilitats i també diverses ideologies sempre que persegueixin la millora de la Mallorca possible. Per això, la moció el que pretén és induir a que hi hagi un debat públic sense pors de plena sobirania començant pel carrer, la idea d'un sobiranisme social i transversal perquè pugui ser una eina útil
per la majoria de la població de Mallorca i volem en primer terme i primer de tot desvincular-ho de discursos identitaris. Això, aquí, aquesta moció no va d'on se sent o d'on ve cadascú, sinó de cap a on volem anar com a poble. La iniciativa vol superar l'etapa actual entenent que l'autonomisme està esgotat i que cal avançar, que cal fer un avanç de Mallorca cap a un nou estatus polític. Això per poder fer front a problemàtiques històriques com les més conegudes, l'espoli fiscal i de recursos, però també a problemàtiques actuals. És necessari una Mallorca lliure de massificació turística, de prospeccions petrolíferes, de corrupció i de contractes de 3 euros hora, com estan veient, i per Mallorca Silla, ha de ser que els mallorquins vulguin que sigui. Hem de transmetre la idea que ha de ser la ciutadania la responsable de gestionar el patrimoni mediambiental i econòmic i del capital social i humà. Per tant, el grup municipal nostre el que du a terme és aquesta proposta que tots teniu, ho he fet un extracte de contingut de la moció i que realment el que s'abarca és en sols tres punts que són que és l'Ajuntament de Porreres manifesti que l'actual sistema de finançament autonòmic és injust i arbitrari per les Illes Balears, que reben un finançament i unes inversions i unes compensacions molt inferiors a la quantitat que aportant anualment en tributs recaptats en aquest territori, que l'Ajuntament se manifesti cap a una millora d'un sistema que deixi en mans de l'Estat la recaptació de tributs o que fa que quedi pendent de l'acord amb la resta de comunitats i que resolgui els problemes que tenen les administracions de les nostres illes per tal d'oferir un servei bàsic de qualitat per als ciutadans, d'educació, sanitat, serveis socials, medi ambient, etc. I també, l'altra proposta és que l'Ajuntament insta en el Congrés de Diputats Espanyol, en el Parlament i en el Parlament de les Illes Balears a dur a terme els canvis legals oportuns, inclosa la reforma constitucional, si fos necessari, per garantir un sistema en què la gestió tributària, en forma d'excepcions, gestió, recaptació, liquidació, revisió, sanció, inspecció de tots els tributs suportats a les Illes Balears, quedi en mans de l'Agència Tributària de les Illes Balears, com a única administració responsable i que aquesta, des de quantitat total recaptada, satisfaci a l'Estat, les despeses que el govern de l'Estat tingui a les Illes Balears, a més d'una aportació en els fons de compensació interterritorial consensuat amb les dues parts. Som solidaris, però creiem que ens estan prenent el pèl de mala manera i ens fan portar molt més del que ens toca. Molt bé, gràcies, Joan. No volem dir que, com ja vam aprovar no fa massa en aquest pla, crec que la moció que va presentar ser petit, que estava consensuada amb tots els sectors econòmics de Silla, tant del centre d'economia, Sintae, i de les entitats, que normalment en Escapa hi ha moltíssimes que havien signat aquesta moció, per firmar aquesta necessitat que és una mica de justícia, com va dir, quan són solidaris, quan no són grans. Vull dir que és una reivindicació de fa molta estona que s'hauria de poder aconseguir, perquè tot tindrem molt més per tot, que és totalment d'acord. Passam a votació. Perdó, vaig en contra. Abstencions. Vaig a favor. Es no va poder donar compte dels decrets de l'Unió. Amb altra qüestió, en aquest punt.
per al quioschi. Però per non riuscire un euro qui, per esempio, un euro qua, qua si fa il conto spuera, o per... Per la nozione, per far si sanno? Devo creare. Des de Grecs sortia, no pot sortir, sortia que s'havia demanat una subvenció per un tema de contractació de persones desocupades en base a un projecte que era de voler el manteniment i millora d'edificis municipals. Sí, els he de dir segons fa que consisteix aquest projecte, si existeix físicament o com és el nom, sí. Quines atribucions tant que s'ha de dir? Bé, el nom ve d'una cosa ahir, vull dir, no em poso si no tenen, sinó que és una de les categories que te dona el Zoi passava de poder donar la subvenció. I és per un mantenir per el personal de brigada, per mantenir dels edificis públics, ja sigui dir que té o pintor. No s'ha de presentar cap projecte, ni hi ha una relació de recursió. Sí, això s'ha d'estar bé en el temps, evitar el test, pot haver de... Saber quines funcions... Ajuntament, per exemple, museu, auditori, pintar, però no te diuen quina paret... No s'especifica, es millorarà, la coberta... No, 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 són tasques d'obra menor, ja que hem d'evitar, i la paret i aquestes coses que no tenim mal. I després també hi ha un decret, que és un procediment que hi ha, que posa el nom, que el procediment de contenció, s'entens, però ara no queda, no ho sabem, un petit frau, com un altre... Furt, és la sentència. Furt, exacte. Ah, això no és la sentència. Ho posava com a personal, com a institució, però no ho veu exactament el que és. I ja se sap tot, ja? No, bueno, no s'està guardant. Està guardant. Sí, sí, ja està, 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 ja està. I de l'interior de govern, alguna tema? Sí, dues coses. Una, són temes d'abertura, però més que s'abertura, són un bon concepte, no? Un d'abertura per uns honoraris d'una empresa que entenc com a enginyeria o un despatx d'arquitectura per un projecte tram d'on ho van, que són això és per quan tenen una reunió amb el Consell de Mallorca i quan van dur teníem un projecte fet de la ronda de circulació, d'estant que fa falta, però no s'adaptava a una persona individual i no havia de fer nou, perquè hi feia falta tota la part, no hi havia de fer tota la part de, ja ho diré, de l'assetjament, de llumenar tot el que són serveis, que no estava en cosa més projecte, s'havia de fer de ben nou. I per portar-nos consell. Vale, i ja... Això vol dir que la marxa de la segona, per això? No, no, que i un altre és, suposo que també és concepte dels quals la factura, però sobre un poc sobre que és de Sagra de Llans, que com se vol factura un especial sobre gestió municipal. Sí. Això no sé si és gestió de l'equip de govern, és gestió de... És gestió de l'Ajuntament, no un altre d'equip de partit polític. Es va presentar de secretaria de totes les coses de part de la... Totes les qüestions de contacte que s'acaba de transformar i se treu a... I això per un especial únic que no ha, digueu. S'ofereixen això, ho vam donar, ho feim i ja està. Ja està. Ja està, està bé. Sí, sí, tu tens. I ara passant una estona obert de paraules, que avui toca començar amb el Partit Popular. Bé, no em té massa solitat, però... Primer de tot, a veure, volia demanar com estàs fent la Serra de Ter, que és important, de Colau, que estàs una altra vegada en marxa. No, s'està acabant. Sí. L'empresa que s'ha de demanar una llei, com a país que havia demanat una llei de pressupostos, l'empresa que va ser més econòmica, que va ser més completa, ja va començar a fer feina, i de fet, fa poc bé, s'ha anat entrevistant en secretaria, en els diferents departaments, i no sé quin punt ha de fer, falta de les conclusions. Quina empresa de la Reia? No, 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 no
Després també un altre lugar de demanar a principi d'any que vaig agarrar que hi havia un problema de producció per un esport de nau, crec que un esport de nau que va anar a Miró, ja va anunciar la seva retocada. No sé si s'ha mirat per allà. Està bé. Si s'ha fet cap o s'ha mirat o si tenia un... Sí, però bueno, ja ho tenia molt gran i altres que parlen del temps, semblava que... Sí, però en Tomeu s'ha de fer el problema més és el sistema de la vida, és que hi ha tot això en l'any de sobte. I però sí, com a cada sobte, perquè hi ha molt de gent, com a cada i ara, aquest mes, ho repararà. Farà una repressió de voler, sí. No és necessari fer res més, ni s'estructura... No, no, s'estructura no té cap problema. Si mateix ho van fer sobre la sponsoria, perquè, clar, ells en principi ho havien d'adequar, diguéssim, les aules i no me van adequar el baix. El baix i no van tenir en compte que seria difícil fer la planta més. Clar. Bé, sí, només era una operació. Sí, era una operació. Bueno, al final, naturalment, no va fer. I també en tema de l'escola, això veig una de... Sí, l'escola i institut, és una notícia que veig una, les coses que va sortir als comissaries i i és que de que el setembre estigui treballat a demà, és escola nova, això és una qüestió. I que el passat de curs ja ho veig jo, de fet, és la segona informació que diu. Bé, és que el que va sortir a treure d'un matí d'un altre per a l'Ajuntament Plenari i que es van poder informar com estava el tema, jo vaig dir que no vaig dir més prop, que jo no estic informada, vull dir que bé, que sé el que ho vaig comentar més prop, que van venir un any i ens van desplaçar tant a l'institut com a l'escola nova per fer o per mirar si havies de l'institut cap on volia anar i quines possibilitats hi havia i a l'escola nova també, a on s'havia d'ubicar aquesta ampliació, que van entrar de mides i van fer les edicions i van venir aquí a l'Ajuntament a cercar la normativa per començar a fer difondre, però jo fins aquí no sé res més. Jo espero que van ser directors de l'escola nova i m'ho va dir que sí, que elles tenien constàncies i tenien constàncies de que a principi de l'any que ve, els projectes tenien un fet, preguntat. Que ens estiu, la seva resposta va ser exactament, que ens estiu no fan projectes, no ho fan projectes perquè se dediquen a solventar els problemes que pot haver d'estructures i estructures i que a principi de setembre o octubre començarien amb la producció del nou projecte. No, perquè de la mà problema és que la notícia des de tot setembre es tenia d'anar. I l'altre curs estaria anant a l'altre curs, no? Sí, no, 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 sí, sí, no, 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 si van dir que pensarien que no, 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 ja està. Jo com que me'n preocupava que diguéssim que estem estrenant per això. No, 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 no. Després també he dit que el llevatge fons, a la fi, bueno, està bé que els habitants que s'esponen molt bar per un dia de problemes, els fons són i això és el que és millor i model. I vaig anar reclamant, però no estan relacionats amb les fonts, sinó que molt demanant que una vegada s'hi lleven les fonts, però d'un fonament això se'n van amb el terme. Ha qualsevol tipus d'inventari, ja se sap, després de cada any ja han de dir que no tenim les fonts, però si d'aquí 10 anys, perquè ja ho era allà, se sap que això és allà, i o se tenen imprevist, o se pugui emplear una altra obra, no ho sé. Ha qualsevol tipus de... Per exemple, els bancs d'aquí, jo no sé què va passar amb els bancs, però suposo que també s'hi ha, també. Quan se va llevar la primera, dic. Sí, els bancs. Però vull dir, si hi ha un instantani, si un altre mai guanyant, i
Tony, thanks. So we are going to cercar un espai en poble per tant de col·locar, perquè considerem que s'han de donar molt perquè realment jo crec que són poètics o són paules. El bàsquet també té un sistema de relació d'aigua i això que no és bàsquetíssim. Això, bueno, tot està inventat, vull dir que... No, inventat sí, però clar, vull dir, per exemple, jo no sé, per no menys de col·lectiu, jo crec que Granada, per tot allà on vas, corre aigua, i no crec que sigui una bonica per la ciutat, i una ciutat super igual, però vull dir que... Però vull dir que molt de bonica. No, ja, però... I que ja se'ls han de fer molt espai, per dir, si s'ho van posar segon, però si m'ho han de posar molt així, clar, clar. Home, abans de poder les hores, hem de saber que ho ha de fer, i està claríssim. I després també, la darrera, és que, bueno, el nostre de Girona, a mi va passar un fet puntual, però es posa una mica d'exemple del que va passar i de l'únic cop que es demana quin tipus de protocol on es pot actuar, no? Que és que en el carrer, doncs, hi ha dues persones, no? Una dona, doncs, que serà demanant de vespre, seran coses que haurem anat massa agradables, que inclús se podia entendre que era una mica de lloc ben bat, o de física, però cap a són conscients que a vegades pot ser sent un poc o se demana com es pot actuar amb aquest cap, ha de telefonar la policia local, ha de telefonar la guàrdia civil, ha de donar part a l'Ajuntament, i clar, el que no donaria és que captura un paquet blanc de solució. Sí que s'informàs del número on telefonant, que s'ha de dir l'any i que té de les guàrdies civils, però almenys almenys que el ciutadà pot ser cas amb això, perquè no queda que sembla allò de dir sí, el complicat és que fa que passa. Jo sempre recomano una cosa, perquè segons molt greu desfet, jo crec que el primer de tot seria que m'ho fes la policia local perquè deriven bé, han d'haver-hi res. En aquest cas seria que m'ho fes l'escudor directament i l'escudor es deriva guàrdia civil, ambulància i qui faci falta. La policia local i el policia que fet, si es telefonava l'escudor, sempre ja m'ho fes. Si hi ha un incident, que sigui greu, i si no considera que és greu, ja no telefona. El que dic és que les seves telefonades són greus directament i ets a tenir tots els protocols, de violència de gènere, si vols escàs, els de ser ferits, de desenvolupància... Jo sempre recomano que són dos i a més, de fet, des de són dos demanen que s'empleguin el servei. És clar, llavors, quan es que es tens que carguen a cridar són dos, si ja hagués anat a més, la policia local entre les 12 era per allà. Sí, però era les 12 i mitja i l'altre. No hi havia ningú. I segueix haver parlat tan greu. Jo estava dient que no els que ho vaig sentir. Però no pot fer res. No pots fer res. Per tu era el que m'ho contava ara. Però en els programes de festa, on em pot més aprofitant que se treu un lloc de la fira, dir, escolta, si t'has de fer això, ja està, no? I que l'any? Jo tinc un bon prou de ja l'any que tinc amb el temps. Deixes que ja n'hi és a teva i que s'han de ser fons. Ara quan dos anys ja ho fi, jo ho he comentat diverses vegades que m'he ferit. I ara el que he comentat a l'ubicar, teniu un moment que som ferits, i quan jo m'hi posa. I jo penso que estaríament com el que m'he vist que era. Estava molt bé, però... Segons s'han retirat els fets en l'altre. Després, una altra cosa que volia demanar, que va sortir publicat en els bolis i aquí de juliol, o sigui, fa dues setmanes, una subvenció per a l'aliment de la reproducció turística i promoció de la economia local.
volia demanar si volia mirar Vam mirar, però no passa que crec que si no vaig a ràdio que està en un centre de subvenció que havia d'anar a l'Ajuntament de l'Estat. I no... Sí, era un 50% de gats que tenen subvencions de cost que pot anar, si no està pressupostat, és molt complicat de dur a terme. De totes formes, ho revisarem. No, era un subvenció. Si en cas al final se presenta algo, pues... Vamos a decir. Joan, ¿y no es que ho diré? Bueno, i m'ha semblat que també hem coincidit en el tema de les fams, que preocupava tots els grups, les fams que s'han desmuntat. I han tingut una vida curta, vam ser pogut veure, i a més, accidentada. La pregunta és, què ha costat desmuntar-les? És a dir, quin pressupost tenia la operació de llevar-les? No, no va recordar. Doncs no, que no tenia estatura de bosc per la demanda. Bé, de fet, ja no està facturat. Quan tens pressupost per la demanda? Tu no recordes els pressupostos? No, no me'n recordo, sí. Bueno, també he dit que mos alegre, al final s'ha reconegut que era una equivocació i una aturada de bombers i s'han aconseguit llevar alguns trastorns inútils, elements ornamentals, és a dir, absurds i ridículs, un invent, en certa manera, que ha costat bastant car, i s'ha demostrat que el pla de la reforma no tenia cap ni cap. Una reforma astronòmica, segurament, que ara volen pensar els pressupostos que costaran, que van costar quan s'instal·laren i que han costat quan s'han desmuntat, han fet feina aquesta setmana, i una despesa que segurament no serà la darrera, perquè encara hi ha més, haurà més actuacions, espera, no sé quan, a la plaça. És una opinió. És una opinió. Però respecte, però no la compartes. Perquè això era una ornamentació ridícula en el nostre part, perquè representava els espons ara que estem tant en favor de recursos híbrids i de protegir el patrimoni, doncs en representació dels espons del municipi. Hi ha un ornament emblemàtic de Borrelles, que vols que l'utilitzava i m'ho identificava com a municipi. Que no va ser funcionant totalment d'acord i quan s'ha d'entrenar el meu grup va d'entrenar. I amb això, després, a vegades, tenim un projecte, les coses són molt guapes i tenen molt bé i per això la simplicitat han provocat que hagi hagut gent que hagi tingut incidents i que s'hagi fet mal. Per això els han quedat. Vull dir, i el doble és que haurà molt curt i haver-les benvinguts seran si ningú comença a fer mal. Vull dir, en aquest sentit, es poden bé. Aquest tipus de propostes es valoren abans. Després és molt fàcil que tinguessis de bo. I jo crec que això és una oportunitat molt poc per a ell. Jo crec que hi ha un intent. No espera, és l'opinió de bo. Jo no ho sé perquè mai no ho he dit, però sé que hi va intents d'intentar tots les actuacions i no se van tenir en compte. No podia, no sé què dic, però és passat, perquè no era jo en aquesta casa, però jo sé que segurament no se van parlar del que tocava en sort de cinturut, o no sé què. En tot cas, no ho recordo. Però jo, potser per dir-te com un viatger com tu, crec que seria molt bo que si tens una idea, vull dir, que ho fessin les classes. Vull dir, no una idea de llevar i de criticar, sinó que sóc una idea positiva per l'escola. Crec que estaria bé. He fet moltes idees i si quan he viatjat i he vist qualque suggerència l'he comunicat al sentit de vegades perquè si que ho trobi interessant ho vull aplicar. Record, per exemple, els cartells sobre els camps i la neteja urbana, més d'una vegada, i coses
que s'han suggerides en el cas d'aquests en concret de les fonts, me sap greu, no era aquí, i han passat un sèrie d'anys, era l'anterior legislatura, o sigui que... Salta. I que, per tant, no sé si se va discutir prou en el tema. Sí, veiem que va estar... Jo no sé si va ser un tres, però si va ser un tres. Següent pregunta. Avui, no sé si heu vist en el diari, que Emaia ha posat des de principis d'enguany 886 denúncies per abandonar escombraries, deixalles i per embrutar la via pública. Covid. No. Bé, surt avui, o surt demà, és que jo he rebut del diari de Mallorca. Són infraccions lleus, la majoria de residus sòlids, parlo de que algunes de les sancions són de 750 euros com a màxim, i si extrapolam aquestes dades, 886 denúncies, en la població de Palma, en la població de Porrelles, he fet el compte i m'assumo que aquí s'haurien d'haver posat 10 denúncies, expedients. Quantes no fetes? De fet, avui a la baixa, com hem hagut una reunió per aquest sentit, perquè la secretària d'UTE tenen expedients sancionadors que s'estan tramitant, que ja n'hi ha hagut que ja s'han tramitat, que ja han pagat la multa, i n'hi ha d'altres que estan en tramitació, perquè això ha hagut un procés administratiu, perquè s'ha de fer un tràmit d'audiència, s'ha de fer un tràmit d'al·legacions, etcètera, que es pot separar la sanció. Molts poden passar que estan fets i que estan en tramitació que ho vegeu, i avui en aquesta reunió s'ha decidit incrementar la vigilància perquè ara tenim un agravant, i és que l'Ajuntament de Campos ha llevat els contenidors i ara serien de correres que anàvem a tirar per desgràcia a bocar fent un arruïnat, ara ho està posant bé, per desgràcia de Campos, vull dir, i per desgràcia nostra, perquè el fet no deixa de ser menys greu que el tinguin en escola de l'Inat o que el tinguin aquí. Vos puc dir que per ser fora de fora vila cada dia servirà de pot anar a recollir fets. I és una verdadera llàstima, perquè són dobles públics, jo crec que és que no m'ho pensen de repetir-ho. Són dobles hores que servirà d'anar a invertir, que ha de deixar fer altres coses per anar a recollir fets. Des de escombros, material de fontaneria, matalassos, mobles, entre d'altres, i a les seves papereres, bosses que no les reciclen. I jo és que no ho puc entendre perquè tenim un dutxa, és que cada dia, de dilluns a dilluns, tenim un servei que ve a la nostra porta a recollir els nostres fets. I que mos costa un dobles aquest servei. I que val la pena que la gent per casa se seguiran posant multes i si no es va ser de multes, no és que la gent no entengui les coses, perquè és per bé d'estar de tots, però que Joan, que us poden passar una relació dels expedients sancionadors que... Sí, més prestament per comprar-ho. I també vos vull dir una altra cosa, en pla positiu. Palma, per exemple, si aquestes multes tenen un valor inferior a 300 euros, se poden commutar amb un curs de formació de 2 hores. És el meu que he vist, és la informació de diària. Nosaltres ho commutam amb treballs que es convidat. Ho dic perquè el que és no poden... No ho hem de dir en aquesta situació de brutos. Jo que concretament sé dos casos, o sigui, un cas perquè quan hi ha un petit horari podria fer la feina i podria dir que no ho sé. Bé, se m'ha fet arribar una altra fotografia que us puc fer arribar a més grup. És en relació a unes bosses que fa una setmana, m'ha dit que fa una setmana, estan a la vora via del carrer Tor, entre la carnisseria de Can Roca i el bar que
De moment n'hi vols ara retirades, n'hi havia, i n'hi ha 8 o 3 més, n'hi havia de blaves i ara ja n'hi ha posat blanques. I els dubtes, qui les hauria de llevar, aquestes bosses, si és que no se lleven, per quin motiu no se lleven? És a dir, el que no tenim clar és que si una persona deixa una bossa en el carrer i l'endemà no anirà a recollir-la, perquè si no, no serveix de res, se feia de fer. Estem d'acord, aquesta bossa necessita un seguiment, necessita un temps. I només se retira una vegada, estan comprovades i tenen el seu protocol. No anirà a retirar bosses tot el dia, evidentment. I a part, és que no se pot. Vull dir, si ja parla de consens. Si jo deia una bossa a un cantó, el vendrà de massa brigada que té 50.000 feines i la dirà cercar. Nosaltres tenim un protocol establert. I com a màxim, la duració d'una setmana. Evidentment, ara s'ha de l'estiu, fa més que dos, amb un curs altre de tasca i tot. Però, mínim una setmana, ho vol dir, perquè és així. Perquè si hi ha que la deixa, doncs ara, com que supos que surt de casa seva, l'ha de voluntar. Però si se'n dona compte, posar molt d'era, però és que ja estem molt cansats de que la gent no recicli, tira les bosses i a més. Jo em sap greu que s'ha mort el mòbil, no el pot canviar ara. No, vull fer un incís perquè és important. Des 100% de la població de Barreres, un 95% recicla. I recicla bé, i no té defensa de tenir el carrer. Vull dir que quan tens la gent, per a vegades per a aquesta pam, i no és així, perquè gràcies a Déu, gràcies a Déu, hi ha molta gent que fa la feina bé i que entén que té consciència de voler tenir el poble anar. Per tant, el sector aquest que tira a frents és minoritari. Llavors ho vull dir també. I també m'ho hem donat compte que sobretot els fets abocats de les cap de setmanes que el fet que ho poden dir tranquil·lament, que no són petits. Sí, clar, és que una bossa en un carrer, és a dir, en una fundació, si la tal tira més, una bossa en el carrer fa molt mal. Fa lleig. Fa lleig, i això dona una mala imatge, però realment estem en 80% dels habitants, vull dir, seguim a tots els pobles que més recicla i gràcies a Déu que tenim molta gent que és conscient. Però n'hi ha d'altres, normalment són els mateixos, que no ho són massa. Ho dic perquè aquestes bosses no és que se tinguin abandonades, ho dic perquè hi ha un protocol estandard i com a marge hi ha una setmana. Vull dir que si passa una setmana, per favor, com no ho feis. Passa una setmana. Oh, aquesta d'opció... Ara m'han dit que fa una setmana. Exactament, quan venien les coses ja, quan venien a si aquestes bosses estan revisades, si és que només està patent de les destacar, o és que no s'han revisat encara. Una altra pregunta per tu, Paloma. Què trobar amb la nova concessió del servei de neteja en rancor i tricicle que la van concedir fa molt poc, no? Se preguntes quins dies passen, quantes hores fan cada dia de feina i si tenim qualque document o qualque pla o qualque ruta que fa aquesta empresa de neteja. Primer perquè estaria bé que els ciutadans sabessin cada quan passen en son carretó a netejar el carrer. Hi ha carrers que apareix que no passen, també, cert? I el que plantejam és a veure amant si se sap. Primer, si són tots els carrers o els més uns i quantes hores fan cada dia. Sí, primer, quan es tracta de neteja, ja s'ha fet una estimació de veure quines zones eren les més freqüents, quines eren les que s'havien de fer amb una certa periodicitat. Realment, en un mes, en Comarco, se fa tot el poble. La zona de plaça, parcs i demés fan. Bé, sobre plaça i demés s'hauria de fer amb una freqüència diària. I després, parcs, normalment els parcs municipals,
cada setmana s'han de fer mínim una vegada. Val? Què passa? L'empresa va sol·licitar que hi hagués un sistema de GPS per veure precisament que compleixen aquestes rutes que se van marcar. De moment el GPS encara no s'ha posat i m'han dit que arribaria, perquè clar, entre que va sortir l'adjudicació i s'inicia el contracte va ser bastant poc, en el qual l'empresa tindrà d'assistir, però és aquest tipus de sistema que encara no està implantat. El tricicle en principi arriba aquesta setmana, en el qual encara no hi és, i nosaltres, bé, no, també en el Pérez, va contratar un PO a jornada completa, en realitat són efectives, són unes 6-7 hores, i després un altre PO a mitja jornada. Aquest PO a mitja jornada se suposa que duria el tricicle elèctric i s'encarregaria una mica de fer cuidar papereres, perquè en tot el contracte cuidar papereres i picar-les i portar bosses, és a dir, que si hi ha un problema, vull dir, si veig una incidència de que no hi ha bosses, que no se fan, que no se fan net, els cabells, per favor, avisar. Perquè... De tota forma, si, per exemple, hi ha hagut un veïnat que m'ha comentat que havia drenat el carrer, però no havia drenat la plaça que hi havia en el carrer. Per tant, aquest petit detallet ja les haurem d'anar, se van supervisant i se'ls va dir que les empreses que en contacte han s'encarregat i no han passat. Doncs també comentar vos que tot una vegada que el GPS s'hagi instal·lat tenen les rutes, tot faran serà publicador, se va dir no web, a fi de que el veïnat s'ho diuen com no va ser efectivament, allà on diu que ha passat, han passat i han fet anar. I se posen fotos d'abans i fotos de després, que justificador, perquè així, per molt sentirà, perquè si anem els pugui comunicar, si efectivament s'ha passat el nom, com diu el que fes. Perquè... Ja cal dir que t'avisa aquestes setmanes que hi ha aquestes rondes, no hi ha cap que tenia el bus. Ho dic perquè tu vas fer les rondes, vas a passejar, i vaig trobar les bosses i no hi ha. Sí, però les bosses jo us comento. Els lots, per correria, els agafen, els mostren, els atiren, que cuides i clar, cada dia, cada dos, totes poden anar bé, els lots, o amb un tant de lots. Però seguirem propostant, però... No, ja, suposo que s'ha, doncs, aquesta setmana. I després, a totes que l'hora de si tenim algun gana, mentre no tenen el GPS, l'empresa no proporciona un plànol i vos marques que bé està fet diaris. I se neteja des que bé, se tracta de llevar-se l'ebre, perquè si veus que no se faci com a vint rumors, perquè també el vendedor està en una voluntat de penya de la prova, evidentment. I clar que saber si se fa rendiment que diuen en aquest tot. I se tracta de llevar-se l'ebre, es granar, si hi ha gent de càrrec, no? No. Bé, hi estarem a damunt, ja saps que aquest tema hi està. Sí, sí, no, ho tenim a tothom. Si teníeu que dir, no, perquè a més no ha passat, ho dic perquè han de passar per tots els carrers. Bueno, i ara volia fer un prec. Un prec. Més ben diat, més aviat és una reflexió, però també és una batalla perduda. Avui s'ha pogut veure un fet que crec que hauria de ser motiu de reflexió i d'arribar a un pacte municipal molt contundent en relació amb això. A les 7:45 d'avui de matí, a la carretera de Vilafranca a Porreres, caminaven dues ninetes, el Ventisbon, no ho diré, ja no ho sé, cansades i banyades, que venien segurament de festa de Vilafranca. Van dir que són dues nenes de 14 anys, de Porreres, que havien venit de la revolta de Vilafranca, i l'altre dia hi va haver també un nins d'aquesta edat, o crescuda, que partiren a peu de Porreres de Montuïri a les dues de la matinada. Vol dir que escarrofa una mica això. Són mil porrerencs i mines porrerenques i és hora de començar a pensar què feim en les festes locals. Les festes
s'omplen d'actes a diari, horaris poc saludables. Sé que el regidor de festes està a punt de passar món, no ens ha passat encara el programa, però m'agradaria veure'l, no sé si s'ha vigilat o no. Ara, antes de les festes de Sant Roc, i som a temps de parlar-ne, de fer aquesta reflexió. Després, segurament nosaltres analitzarem aquesta qüestió i arribarem a alguna conclusió i vos proposarem, vos farem una proposta en el plenari, però les administracions són una mica contradictòries perquè s'omplen d'actes horaris poc saludables els programes, tots, no sé nosaltres si ho hem fet o no, però les administracions són una mica contradictòries perquè prediquen una cosa i fan el contrari. A mi me decepciona una mica veure com hi pot haver, com hi havia avui, un adolat que anava per la carretera d'Escruze cap a Manacor, per la carretera, també segurament devia venir des de festa de Vilafranca, devia anar des de festa de Vilafranca, i aquí tenim molt de policia, i la policia pot deixar passar, per exemple, per la carretera, per una autovia, la circulació pot anar a deixar un peató en el perill que representa que el puguin enganxar, per la carretera. Quan hi ha carrils en els costats que se poden utilitzar, no és tan difícil fer respectar la llei. Per tant, se necessita un acord amb les institucions, amb cossos de seguretat implicats, amb professionals de l'ensenyament també, amb les famílies, que sé que estan molt preocupades, però el que no pot ser és que si les festes de guany o any cosa no, no ho sé, però tindrem festes de l'escuma, xocolatades a les 6, encimada a les 5, etc. etc. L'administració en general comença a estar preocupada. La droga més preocupant d'avui per avui és el consum d'alcohol entre menors. Però vinga, els ajuntaments, tots, o quasi tots, vinga, festes i més festes. Nosaltres sé que ens hem preocupat, volem insistir en aquest tema i tornem a insistir. Hi ha una campanya en marxa, com heu dit, de no sigui d'arma, no sigui d'arma ni somera, hauria de dir. Espero que Borreres aviat es tregui el programa i ho digui, això també. Però, desgraciadament, hi ha massa poca consciència social i no la voluntat institucional per encarar aquest problema. Hi ha famílies de Borreres i de Felanins i Mocalsa, que és la setmana de festes, parteixen dels pobles per evitar que els seus fills, preadolescents, no et deixin arrossegar per aquesta voràgina que provoquen les festes. Això és l'opinió, els controls del qual els hi preocupant, és una locura, tanta d'invasió horària, espero que tinguem l'oportunitat de discutir-ho al post-festo, que sempre però que no passi el que dèiem que després el manco que des d'aquesta regidoria s'ha dit que farem el possible per seguir aquest tema i ens preocupa. Ens preocupa molt el turisme de borratxera, el turisme sexual que estan ben venuts en festes locals i festes que se desmadren no anem. I bé, després de festes en parlarem, però no ens hem d'oblidar que el problema existeix i que estaria bé afrontar-lo dins amb rapidesa i amb conseqüència. No m'estendré. Una pregunta. La responsabilitat dels pares i mares d'aquests autors? També. Millor que el primer. Estem xerrant de l'institució i no m'ho preocupant de que aquest adot vull pensar que tenen un pare i una mare, dues mares de les pares. Quina és la responsabilitat d'aquesta gent? Creo que sentim massa xerrar d'aquesta responsabilitat.
No, jo he dit. Jo crec que si ha una festa, si ha una festa no està per conversa, hi va un llibre de dos anys. Si pare i mare d'aquest nit, i un llibre, que pot fer un endavant, no? Vull pensar que és així. Però m'ha faltat el pilot. Jo, ara també, ara també, que crec que totes que som aquí ho compartim. I és que gràcies a aquest, a poder exemplar unes festes participatives, sanes i de més tradicionals, no dic ja molt que vols agradi més, un grup o un altre, un tipus de festa o un altre, però la gent sempre ha viscut les festes en convivència, amb el companyerisme, i que qualque petit incident que qualque jove hagi tingut més de compte, sí, i s'ha portat, i és Pla Municipal de Drogues, i la Comissió de Igualtat, com he dit fa una estona, hi fan feina tot l'any en aquest sentit. I de fet, agraeixo que et mostres la teva preocupació després de que vols haver dit la Comissió Informativa, de com hauríem de dir que aquesta campanya no sigui usada perquè evitar el consum d'alcohol de menors, que quan tant veurà que la festa dura fins a les 5 del matí, com si dura fins a les 10 de sota baixa, perquè ara no sé si s'excusa estar 10, que acaba de 12 de festa, i si volen veure tot el gent igual, que s'horari no té per compra, el que hem d'intentar és fer campanya perquè no se consumeixi alcohol en menors, sobretot, i evitar que els majors d'edat facin el lloc, que és el que fem, des de fa dos anys la policia posa seguretat, se posa seguretat per les entrades d'estoble i requisa tot el boure. El que no es vol dir, Joan, per haver comptat la Comissió Informativa, i ho diré aquí, és que hagi qualque part que manifesti. No, és que jo m'estic més compartint les begudes perquè el tinc més controlat amb el que veu. Perdona, aquí tenim un problema greu, jo tinc conscienciació. I som tots que hem de posar nostre gran drena perquè això no se limitem. Jo, Joan, si un no pot dormir a les 7:45 del matí, se passeja a veure la secretaria de Villafranca, m'han de perdonar, però no és una responsabilitat de la policia que hagi aquesta mina que faria cap a la carretera. Perquè si jo som pare o mare i a les 8:45 de matí no se'n ve, i no han comparegut a casa meva, ben aviat que m'aniré a veure el seu prop. Cada bé, pens que ha de ser així. Que la policia pot fer, que farà de fer color de voltes per veure si hi ha d'altres que són per mig o han quedat de fer fins a les 9 de matí. Jo crec que no és una responsabilitat ni d'aquest Ajuntament ni de cap de membres d'aquest consistori, perquè fins aquí hem arribat com a retorn a tot l'altres, vull dir, hem de protegir-se amb l'altres. Però fins a un cert punt, el que hem de fer és encaminar el gos, encaminar el gos entre tots, des de les escoles, les famílies i l'administració, que és una feina que s'ha de fer conjuntament. Però el que no podem fer és assumir responsabilitats que no ens pertoquen. Que jo, si hi ha lots que venen de Montuïri a peu a les 2 del matí, valen 10 o 4 quals aquí, no s'ha ensenyat bé. I no vull dir que hi ha culpes a ningú, però no és normal això. Vull dir que això s'ha d'intentar evitar, sí, i hem de fer feina, sí. Aposta incrementant la seguretat per les festes, faran les campanyes que facin falta, se repartiran el fulletón, se posarà la pàgina web, se posarà el programa de festes i les àpimes, les barres, teòric, no acabant de concretar les tècniques, donant la xapa per conscienciar la gent que no s'ha de consumir el cop, però els majors d'edat tampoc no n'han de donar a menys. Home, jo em volia només fer una petita precisió, i és que sobre els temes de la gent jove, de la joventut en general, s'ha de dir que això és un fet cultural. Ara s'usa fer festes fins a les tantes, no? No, ara s'ha de parlar amb una altra cosa, Joan. Bé, i que realment contents aquestes festes existien i han existit sempre. Però qui els organitzava eren els bars, els pubs, eren festes una mica d'aquest consum estava una mica més en els bars. Ara ha passat a ser l'organitzador a les institucions. És una desgràcia que sigui l'organització, sigui les institucions que haurien de deixar de voler ser pubs i començar a parlar d'aquestes coses. Joan, perdona, no t'interrompes. L'Ajuntament organitza les festes, però la gestió dels bars no els organitza l'Ajuntament. Si un bar dona el col a un menor, la responsabilitat del bar, l'Ajuntament no es gestiona els bars. No, està bé. Herbert, t'he dit que no sé la preocupació
que teniu, si és perquè els horaris que he incidit damunt aquest tema també, també vol afectar aquesta qüestió o no? No, jo que ja pot haver fins a la tarda de 26 i 30, que ja passa bé. I si hi és una festa sana. Pues seguim amb aquesta idea. És que s'haurà de jugar amb la teva senyora. Se que promou, que si ja vaig a dormir més tard. No, és dormir més tard. No vol dir que hagi de veure tot de vespre. Sí, però si vol que té coratge de veure tot de vespre, t'ha dit que sí. Des d'aquest any de dormir més tard, hi ha hagut festes, hi ha hagut verbenes, No, però no m'he inventat les verbenes de torre, no. De fet, acabat la verbena, poc vegada acaba la verbena a les 4 i seria quan vingut la festa en el parc de Sant Plaça. En tot cas, que m'has dit joves tot, o deixant que se torna un poquet. Deixant el tema, fa una reflexió, que jo diria. Però bé, vol dir que no trobo el bosc a les 4 de matí i mig per Sant Plaça, perquè no ho trobo. No, si ho trobes en altres, no te preocupis, perquè el durem més o menys dignament, suposo. Si som, ja tenim edat per fer aquestes coses. Ara, el que ens preocupa són els que encara no tenen edat. Totalment, no tenen aquesta preocupació. Però no, si nosaltres no es troben bastant... Si s'hi ha de fer feina, perquè de cada vegada no es consumeixen més el lloc. A nivell de salut, tampoc no es passarà res si agafen qualque alegria fora d'ells. Però, creiem que el consum d'alcohol, que és una droga, hauria de ser el màxim de controlar possible. Que hi ha una edat legal que són els 18 anys i que m'ho han de sensibilitzar. Ho deixo aquí, en parlarem després més. Volen clar que ens seguirem parlant. Sí, sí. Pensem en la responsabilitat de tot, institució, pensa que aquests el noti de 12 anys, que se'n van a peu per la carretera tenen un pare i una mare, dos pares, o dues mares, com he dit, i jo crec que si un pare o una mare té un noti de 14 anys i les 3 des de matí no és de casa seva, pot ser problema de fer. Calma, no ho diré per fer, perquè ja m'hi ha dit tot. I si l'institució on són? Si les institucions són les altres que existeixen. Si l'institució som seguit de govern i els membres de que formen els altres grups. Per tant, són tots, l'institució. No, ja ho sé, però jo, vull dir, l'institució en aquest cas, jo crec que no té cap responsabilitat. Té cap responsabilitat, jo crec que es pari mare de les altres. No, perquè és que si jo... Tenim responsabilitat i farem la campanya de conscienciació perquè així sigui, perquè cada vegada hi ha més o menys de menors que donen el cop, i això s'ha d'intentar evitar. O s'ha de fer el màxim de feina possible per evitar-ho. I això és el que ho farem. Ara, més responsabilitat és que no es toquen i en part crec que no és just. Acord, president de l'associació, que m'ho he dit una altra cosa. Pots fer aquesta revisió. No pot parlar d'aquesta divisió, no? Convido a posar tot vosaltres a inauguració dels nous estudis que estan a l'auditori dia 13 a les 6 de la sala baixa. Perquè si no tindrem una oportunitat de tot, no podem fer. I de si no ara només a dir, moltes gràcies per la vostra assistència, que em sou un bon estiu i molt bé per mig, per la vida i les festes. Fins demà.